Missió d'Arxivers Sense Fronteres és ajudar els arxius dels països en vies de desenvolupament que en principi tenen arxius que han de preservar la memòria i l'identitat dels pobles per preservar els seus drets i poder acreditar els seus drets, a vegades sobre els mateixos territoris, i que les persones tinguin una manera com defensar els seus interessos. Llavors, ara mateix es treballa a Cuba, a Mèxic, al Sàhara, s'havia treballat a l'antiga Iugoslàvia, s'han fet projectes, s'estan fent projectes als casals catalans, de, per exemple, de Xile, Argentina. El Consell d'Arxius es va crear l'any 1948 i a Viena fa 9 anys es va determinar que el dia 9 de juny se celebraria un Dia Internacional dels Arxius. I a tot Catalunya podeu trobar actes a tots els arxius comarcals, com aquest que es fa aquí a Terrassa, sobre la necessitat dels arxius. La transparència és impossible si no hi ha uns arxius que preservin els nostres documents i els nostres drets, i tampoc podem tenir administracions transparents si no tenim uns documents que són de lliure accés, i això ho faciliten els arxius. En països que estan en vies de desenvolupament, com, o en pobles que estan refugiats, com els del Sàhara, això encara és més important. Per exemple, en el cas de l'arxiu saharaui, els drets que es poden acreditar en els arxius que ara estan a prop al sur d'Algèria, a prop de Tinduf, en una ciutat que es diu Rabuni, doncs són, per exemple, doncs, tots els cursos de capacitació que poden fer els mestres en els campaments de refugiats. Després, els mateixos nens, els nens i nenes que van a escola, en allà doncs, han de custodiar també el que serien els seus expedients acadèmics. Després es custodien també tots els expedients de l'ajuda internacional humanitària que arriba als camps. Es custodien la titulació que han obtingut les persones que han estat estudiant allà. Llavors, aquest és un dels projectes que ara avui us explicarem. Es custodia, per exemple, doncs, tota la documentació de la guerra que va tenir el Front Polisari amb el Marroc. Es custodien alguns dels documents de la fundació del Front Polisari el 74 a la Llun. Es custodia moltíssima documentació fotogràfica de tota la seva estada durant aquests 30, gairebé 40 anys, ara farà 40 anys que va començar l'exili. Doncs això es pot custodiar en l'arxiu del Saharaui. Aquesta feina va començar el 2006 a partir d'una petició que van fer ells mateixos. Es van adreçar a Arxivers Sense Fronteres, que teníem la seu a Barcelona, i ells el que demanaven era formació. Llavors els hi va enviar dos cooperants per fer la formació in situ. El que fa Arxivers Sense Fronteres primer és que fan un estudi de prospecció. Aquest estudi de prospecció estableix, és com un diagnòstic previ, estableix com està l'arxiu i què és el que fa falta. El 2007 es van enviar 4 cooperants d'Arxivers Sense Fronteres amb dos grups, dos i dos, van estar 15 dies i llavors ens van donar una sèrie d'instruccions bàsiques perquè ells poguessin classificar la documentació que tenen a l'arxiu. Moltes vegades és una instrucció bàsica, simplement com ho han d'instal·lar, amb unitats d'instal·lació homologada, amb capses homologades, amb capses d'arxiu definitiu, treure-ho de les capses que arriben, són capses a vegades de la GIA, ja ho veureu a les fotografies. Llavors, de quina manera han de fer les fitxes? Ells feien fitxes a mà. Amb aquests 10 anys gairebé d'ajut d'Arxivers Sense Fronteres els hi han proporcionat 3 ordinadors, els hi han proporcionat impressores, i ells, el que han fet des del 2008, han vingut en 3 ocasions a Catalunya i a Espanya a formar-se. Hi han hagut 3 estades formatives. N'hi va haver-hi 2 el 2009 i n'hi va haver-hi una el 2010 que es va fer a Sabadell. Llavors, aquestes estades, a més, amb ells els motiven molt, perquè imagineu-vos el que és per ells, que viuen en ple desert, estar 20 dies, 3 setmanes a Europa, a lo más de lo mejor. Llavors, ells quan arriben aquí pues, estan super, super emocionats. Llavors, quan tornen, estan molt motivats. I el que fa Arxivers Sense Fronteres és donar-los una cosa que en diem complement del salari, i llavors amb aquest petit complement, que poden ser 150, 60 euros al mes, doncs ells mantenen l'arxiu. Estan completament obsessionats en recollir tots els retalls de premsa que puguin parlar d'ells, el Mundial Times, el New York Times,
Ja et pots trobar que si ho guarden, constantment ho estan guardant, perquè els interessa moltíssim que es faci en ressò de la seva causa. En el moment que aquesta gent perdin aquesta documentació, perdin aquests expedients, qui seran? És a dir, no podran demostrar ni qui són. Llavors, d'alguna manera, el que s'està fent és ensenyar-los que són el que són també perquè hi ha uns papers i perquè ho poden demostrar, que són una gent que estan en un exili, que estan en un territori que no és el seu, que fa 40 anys justos havien nascut a la Lluna i el Sàhara era una província espanyola. Evidentment, si no hi ha documentació, si no hi ha testimonis que ho puguin acreditar, qualsevol dia ningú podrà demostrar qui són. Ells, per exemple, hi ha gent que encara conserva el carnet d'identitat espanyol per dir, no, és que nosaltres encara... Això, la tasca és aquesta, eh? Vull dir, és poder demostrar sempre la identitat dels pobles i la identitat de les persones. Aquesta documentació, entre cometes, delicada, que afecta la repressió, sempre s'ha amagat. I això ha passat al nostre país. Al nostre país, els expedients de privació de llibertat de l'època franquista, hi ha gent que ha reclamat la privació de llibertat i encara estan buscant els seus documents. Amb la mesura que tu no pots demostrar que has estat privat de llibertat, no hi ha hagut privació de llibertat. I aquí aquest és el motiu principal, és a dir, demostrar qui ets, què t'han fet i quins drets tens.